Hola catalanets, avui us explicaré un concepte molt senzill que pot millorar molt els vostres vídeos, i és que la composició de la imatge és molt important. Valen més fets que paraules. Què us agrada més, aquesta composició o aquesta? Un pla més tancat queda molt més professional. A mi, personalment, m'agrada molt més. Ja sé que molts de vosaltres penseu, mireu quin espai més bonic he preparat. M'he posat una taula de fusta, he pintat les parets de blau, aquí tinc el color blanc, que li importa a tothom un rave, però és veritat que molts cops tenim el defecte de pensar mira, he preparat aquest fons i vull que es vegi. Però és un error. El que s'ha de veure ets tu, ets el protagonista. Tota la resta és una distracció que fa que el teu missatge arribi més difús. Lo important és que se't vegi a tu. I cometem aquest error molt sovint. Que es vegi aquest llibre que he posat aquí, que es vegi aquest pòster que he posat aquí, que es vegi... És absurd. Queda molt poc professional quan el subjecte, el protagonista, queda tan llunyà i es veu tant tot l'entorn. Sí que ho entenc, o sigui, entenc la idea, us heu currat un fons, d'acord, doncs oblideu-vos-en. Lo important sou vosaltres. De fet, en molts vídeos ja ho veieu que desenfoquen el fons, o sigui, el fons és secundari. En el meu cas, jo no puc desenfocar el fons perquè el tinc molt a prop, però si m'apropés, en el moment en què la càmera m'enfoqui a mi, lleugerament ja queda desenfocat. La qüestió... Un altre dia parlarem d'això de desenfocar el fons, però la qüestió és que l'important és el protagonista. Per això els plans més tancats queden molt, però molt millor. Un altre tema, en relació a això de la composició, és el tema aquest que he vist molts cops, que... Què és aquest espai que hi ha aquí? Què és això? És horrible! Per què us graveu amb la cara al mig de la pantalla? No, o sigui, la composició correcta seria amb el cap, al límit, podeu deixar un dit, fins i tot no passa res si perdeu un tros de cap i us estalvieu la calva, saps què vull dir? O sigui, no passa res. És millor tallar que estar al mig de la imatge. És horrible. Segueixo a youtubers catalans que fan això de que es posen al mig i dius, no, per què? Ja sé per què. Perquè aquí hi ha un prestatge i en aquest prestatge just a sobre hi ha la figureta aquella que voleu que es vegi. Error. Error! La figureta aquella no li importa a ningú, queda molt estrany, no poseu la cara al mig. Oblideu-vos del fons, de debò. A veure, no us n'oblideu, és important, està bé que cuideu el fons, però heu de tenir en compte que el pla serà tancat. Primer, us tireu una foto del pla i dieu, d'acord, només m'hi cap una coseta aquí. No tinc cap suport per posar-li, doncs no li posis. No flota, no? Doncs no li posis. O sigui, no et compliquis amb el fons. Realment és que és absurd. Després, un altre consell. Quan feu una entrevista, últimament segueixo a 2 youtubers que estan fent entrevistes molt xules i hi posen molts recursos i penso, ostres, aquesta entrevista està gravada amb 2 càmeres, amb 3 càmeres, una per un pla general en què apareguin tots els entrevistats, després una per l'entrevistador que l'enfoca directament a ell i una altra càmera que només enfoca els entrevistats. I fan la composició malament i penso, ja has posat molts recursos, és una entrevista xulíssima, per què la composició no està ben feta? I és que, en el moment en què hi ha una conversa, si jo us miro a vosaltres frontalment, doncs lo normal és que la meva imatge estigui centrada, que la meva cara estigui centrada en la composició. Però si estic parlant amb una persona que està aquí o aquí, no em posis al mig. O sigui, no et posis al mig. Si tu et poses al mig de la imatge, queda molt estrany. Hi ha una norma, que crec que se'n diu dels 3/4, que és que heu de dividir la pantalla en 3, ja posaré per aquí unes línies, i en el moment en què estàs parlant amb un altre, si tu fas un primer pla, imagina't, fas un pla general, en què us veieu, doncs, de perfil. Després, si vols fer un pla particular de l'entrevistat o de l'entrevistador, o dels entrevistats, necessites, evidentment, posar una càmera que l'enfoqui, en el meu cas, doncs seria aquesta, però com que l'entrevistat o l'entrevistador està lleugerament parlant amb l'altra persona, doncs, no el posis al centre de la imatge, posa'l desplaçat, en un d'aquests vèrtexs, on es creuen les línies superiors és on van les cares. Aleshores, queda molt millor. Dona aquesta sensació doncs, que hi ha una altra persona aquí. Per què ho poses centrat? Queda fatal. No m'agrada gens. No sé si us n'adoneu amb els exemples que us poso, però és que queda molt malament. Aleshores, és com... Oh, no. I després els planos curts. És a dir, si tu, d'acord, t'has curat aquest fons, ho entenc, però fes planos curts, fes plans curts. O sigui, amb els planos, els castellanismes. Fes plans curts, perquè queda molt millor. O sigui, oblida't del fons.
És que, a més, t'estalvies feina, no cal que pensis on faràs l'entrevista. A més, el faràs desenfocat segurament, o sigui que sisplau, si et curres una entrevista, si has pensat en uns entrevistats una entrevista molt xula, doncs fes la composició bé perquè queda molt millor. Doncs, no sé com dir-ho, molt important, si fas plans curts, que es veguin els dos ulls, encara que sigui lleugerament mirant cap allà, que es vegi l'ull que queda amagat a darrere, perquè un pla de perfil és horrible. Els plans han de ser centrats quan mires a càmera, i si tens un entrevistat o més d'un entrevistat, doncs si fas un pla curt de tu mateix, ha de ser 3/4, és a dir, que aquest ull es segueixi veient, d'acord? Que no desaparegui completament de perfil, i desplaçat de la imatge, no pot ser al centre. I, sisplau, ja sé que és estrany per a alguns, potser, però els plans curts queden molt millor, plans més tancats. Els plans tan oberts, és que ja ho veieu, mireu quina diferència. Doncs això, no sé si m'he allargat gaire, fins aquí el vídeo d'avui. Si us plau, envieu-li a la gent, deixeu els comentaris a la gent. Dius, aquest pla és horrible, millora. Tampoc cal que digueu així, un consellet, mira't aquest vídeo. D'acord, doncs apa, ja ho sabeu, subscriviu, deixeu un comentari si teniu alguna sol·licitud d'algun tema que voleu que parli, i fins al proper vídeo. Adeu, adeu.